Gràcies per la vostra assistència. Primerament anem a agrair a Cati i a tota la comunitat educativa de l'IES Isabel de Villena, d'ací de la Malva Rosa, haver-nos acollit. També tenim el plaer de comptar amb, ja companya i quasi, jo diria que ja amiga. Jo també. Sí, no? Que coincidim en múltiples espais. Encarna Cuenca, que ara, en aquests moments és la presidenta del Consell Escolar, jo li dic de País Valencià, és de Comunitat Valenciana o Valencià, i que ens acompanya i presentarà també l'acte conjuntament amb nosaltres. Al Consell Escolar s'està fent una tasca molt important també en molts aspectes, en la millora del sistema educatiu i també del sistema educatiu públic, i en la qüestió de gènere s'està fent molt bona tasca. La qüestió de la desigualtat en tots els aspectes i en la de gènere també, i per nosaltres, per FAMPA València, considerem que és la primordial i que ha d'estar transversalment, està inserida dins del sistema en el que vivim, que és un sistema capitalista, de consum, etc., que ja coneixeu. No entraré en detalls, però sí és veritat que com que el masclisme, el patriarcat, està dins de tot el sistema, està inserit ja, no es pot, des del nostre punt de vista, lluitar contra d'ell si no canvies el global, tota la societat. I nosaltres pensem que ha d'haver un canvi de societat, que nosaltres el considerem que és fonamental que també per a contribuir a aquest canvi es faci des de l'educació. Malauradament vivim en una societat masclista on el màxim exponent d'aquest tema és la violència de gènere, però hi ha molt tipus de micromasclismes i és el que tenim en la societat. L'educació és una peça clau per a un canvi de societat. La gent que ara estem un poc portant la qüestió en FAMPA València considerem que sí que s'ha de fer aquest canvi i l'educació és fonamental. Si no ensenyem als nostres xiquets i xiquetes des d'un primer moment, el canvi seria molt més complicat i potser, potser, podem inclús pensar que seria molt difícil. Qüestions que hem de comentar, ara anem al concret, ara sí anem a parlar sobre el que es fa en els centres educatius. Nosaltres ja sabeu que apostem per comunitat educativa, però és més, pensem, FAMPA València, que aquesta lluita, per a nosaltres, que ja us dic que és fonamental, s'ha de fer no només en les aules, sinó connectada amb la resta de la societat. Ha de ser transversal des de les aules, però amb les famílies, amb el professorat, totes i tots plegats. Un treball de la comunitat educativa i de tot l'entorn, perquè a més, el que FAMPA apostem és per una educació global que consideri tots els aspectes dels nostres fills i filles des del primer moment i en tot l'entorn on es mouen. La qüestió de la transversalitat és una qüestió que ja fa temps que es planteja, és relativament moderna, però és molt interessant. Bàsicament el que significa és que una lluita, en aquest cas estem parlant de la qüestió de gènere, s'ha de dur a tots els nivells i en tots els llocs. És una qüestió que hem de tindre clara i és una qüestió fonamental i bàsica que s'ha de recollir en tots els llocs. En els centres educatius, en el nostre cas, en els centres educatius, en les famílies, allà on estiga els nostres xiquets i xiquetes. Què pot fer l'administració? L'administració pot fer molt perquè arriba a molts llocs. Si té clara aquesta transversalitat, si té clara on ha d'intervindre, que sempre ha d'intervindre en aquest tema, allà on estiga, siga el nivell que siga un menjador, siga el centre, per suposat, siga el Consell Escolar de País Valencià, com hem parlat ara, sempre ho tindrà clar i incorporarà aquesta lluita a tots els nivells. Ja us dic, l'administració pot fer molt, però l'administració, una de les coses que nosaltres demanem i que pensem que avançaria moltíssim, és en la qüestió de la participació. Si l'administració, que en l'actual
en alguns temes sí que ho considera, però que ho hauria de considerar en general, ens deixa o permet, tal com estem lluitant i tal com reclamem, a l'ESAMPA i a tota la comunitat educativa intervindre a tots els nivells i comptar amb nosaltres, si té clar aquest tema en concret o qualsevol altre, però ara estem parlant d'aquest, segur que avançarem perquè amb molta més gent, amb moltes més associacions, hi haurà molta fluïdesa d'idees i si realment les agafem i les portem a la pràctica, avançarem moltíssim. I aquest és el paper que pot tenir, o un dels papers que pot tenir l'administració. Tenir-ho clar, actuar allà on està i deixar participar per a enriquir aquesta actuació. En aquest sentit, l'administració ha muntat una taula per la igualtat on hi ha representacions de diferents institucions, fins i tot persones a títol individual que volen participar, volen ajudar a que aquest canvi siga possible. Pel que fa, s'ha creat també la figura molt important del coordinador o coordinadora d'Igualtat i Convivència, que trobo que estan fent un treball fantàstic. S'ha fet un centre de formació del professorat específic de convivència i igualtat, que estan treballant també aquests temes, és el CEFIRE d'Inclusiva, i per tant trobo que les línies que s'estan fent són les adients. Pel que fa a les actuacions del Consell Escolar, hem muntat una comissió de coeducació que s'ocupa de muntar campanyes que ens aprofiten en un doble sentit, que no siguin accions puntuals, sinó que tinguin continuïtat en el temps i, a més, que ens pugui permetre aconseguir dades que després estudiarem per tal de fer recomanacions. Vull felicitar-vos per moltes coses de les jornades. En primer lloc, el títol, Com dur la igualtat a les aules. Moltes vegades en les jornades es presenta com a pregunta, com dur la igualtat a les aules? Que ja és un primer pas, perquè si se preguntem com fer-ho és perquè vegem possibilitats de fer-ho. Però en aquesta ocasió heu dit ja com dur la igualtat a les aules, com fer aquest camí. Però a més, per a fer aquest camí heu comptat en dones grans, i grans en tots els sentits, majors, amb experiència, amb moltes coses que aportar, però a més amb una generositat gran de compartir-la amb tots els altres. Una cosa que també és molt d'agrair. I és un camí, òbviament, llarg, però és un camí en el que tots i totes hem d'anar aprenent. Tenemos a Mercedes Vico, que nos va a contar cómo se aprende. Sabemos que muchas cosas se aprenden por imitación. Entonces tenemos que procurar que esas actitudes, esos valores que de verdad nos creemos, pues estemos de verdad demostrándolos y seamos un modelo para esas otras criaturitas más pequeñas, ciudadanos de pleno derecho, que no porque sean niños es que son menos ciudadanos, no, lo son a su nivel, igual que cada uno de nosotros lo somos. Y por lo tanto tenemos que demostrar delante de ellos y mostrarnos delante de ellos tal y como queremos que ellos se comporten en el futuro. Però moltes vegades no som conscients perquè tenim aquesta inèrcia a parlar d'una manera determinada, comportaments determinats, a esperar de xiquets i xiquetes coses diferents que no se n'adonem. Per tant, el missatge seria no baixem la guàrdia perquè si no estem perduts. I clar, tot això és tema de mestres i de mestres i de professors i de professores? Trobo que no, perquè estem parlant com dur la igualtat a les aules. Si estem parlant de dur-la és perquè considerem que encara no hi és. Per tant, haurem de buscar aquests mecanismes i haurem de mirar també el camí que recorren xiquets i xiquetes per arribar a les aules. I dic xiquets i xiquetes, la xicalla, no estic parlant d'alumnat. Alumnat seran quan entren al centre, però ara són xiquets i xiquetes que són responsabilitat de tota la comunitat educativa, que bé que ho sap la Paqui i que ens ho contarà. Per tant, ahir hem d'estar tots i totes alerta per veure quina és la responsabilitat en aquest trosset de camí que com a pares, que com a ties, ens correspon fer per tal que
quan arriben a l'aula puguen arribar en millors condicions. I s'arribaran a l'aula i se trobaran en un material educatiu. I ahí estarà la Anna, per a dir-nos, alerta, als llibres ha d'aparèixer també la figura de la dona. Hem de valorar-la, hem de tenir exemples per a les xiquetes i per als xiquets que ens mostren el paper de la dona. ¿Cómo? Implementando medidas para coeducar. Y ahí Alicia Villar, que tiene también una experiencia magnífica, nos contará cómo des d'una mirada sempre oberta, perquè moltes vegades cal mirar lluny per a veure el que tenim ací, perquè necessitem poder comparar per a que tot el que estem fent tinga sentit, de manera particular, per a cadascuna de les xiquetes i xiquets en les que estem treballant, però en el global de la societat que volem construir. En aquest sentit és en el que s'està treballant des del Consell Escolar i estem treballant per a carregar la motxilla que aquests xiquets hauran de dur, xiquets i xiquetes, hauran de dur al llarg del camí, que estiga ben carregada de tot allò que necessitaran en la vida per a viure de veres en situació d'igualtat en qualsevol espai, bé siga un centre educatiu, bé siga un cine, l'entrada a una discoteca. Dins d'aquestes jo destacaria una campanya que es diu RQR. Anava a preguntar per això i per un acte que tenim en concret. Efectivament, el dia 24 de novembre. Doncs la campanya RQR respon a un eslògan que és repensem les relacions, representem altres realitats. De tal manera que amb un canvi d'actitud siguem capaços d'aconseguir aquest canvi desitjat per tots i totes. El que farem el dia 24 de novembre, coincidit amb la celebració el 25 de la lluita contra la violència de gènere, és una macrotrobada amb un CatHut per a replegar informació i tenim intenció de comptar amb tots els centres de formació del professorat, els 18, i que en cadascú dels centres pugui estar format el coordinador d'Igualtat i Convivència, a més del coordinador TIC, de tal manera que tots aquells centres que no puguen acudir a l'acte central puguen tenir l'oportunitat de treballar als seus centres. Amb tot i això, deixarem l'aplicació oberta un parell de setmanes per tal que totes aquelles famílies que no puguen assistir per motius laborals o els centres que tinguin altres activitats també puguen donar la seva opinió. Per a nosaltres, Consell Escolar, pensem que el camí dels micromasclismes es veu clarament a l'aula, però és un camí més llarg que comença en la família, que continua en l'entorn i que sí, arriba a l'aula. I arriba a l'aula i cal que analitzem el que està passant amb els nostres xiquets i les nostres xiquetes, però també amb les actituds del nostre professorat, també amb el contingut dels nostres llibres de text, en la metodologia, en els papers que s'estan donant a cadascun dels nostres xiquets i de les nostres xiquetes en l'aula, en com estem orientant-los, perquè això també és una cosa que hem de tenir en compte. Com els animem a continuar? ¡Qué machote eres! ¡Qué guapa has venido hoy! Totes aquestes coses hem de cuidar-les, perquè sense adonar-nos estem transmitint a la xicalla el que esperem d'ells. Per tant, són temes que haurem de cuidar entre tots i totes.